Avui als 5 dies tornem a la infància i és que aquí de nosaltres no ha anat mai de campament i de nosaltres venim fins aquí, fins a Alcúdia, per veure com s'ho passen els nins del campament d'aquí, de la Victòria. De fet, veurem com fan feina, quines dinàmiques segueixen i sobretot com gaudeixen de l'estiu, però això serà d'aquí uns minuts aquí als 5 dies. Després d'aquesta recepta, si vos sembla, anirem amb un clàssic d'estiu. Alba. Sí, Marta, un clàssic ben necessari, perquè, clar, amb les vacances escolars i amb aquesta calorada no fallen els campaments d'estiu. Entre d'altres coses, a més de que els petits s'ho passen pipa, els papàs es poden prendre un petit descans. Va, anem de campament a la Victòria amb el nostre company, Xavi Ara. Avui als 5 dies tornem a la infància i és que aquí de nosaltres no ha anat mai de campament en l'estiu i de nosaltres avui hem vengut fins aquí, fins al Cudi, fins en aquest campament de la Victòria per veure com s'ho passa aquest grup de nins i joves. Per exemple, demanar amb vosaltres, na Clara i na Cristina. Bon dia, com estàu? Bé, molt bé. Fa molta calor, no? Una mica no, però aquí estem bé. Amem, Clara, el primer de tot, veiem aquí aquesta tenda de campanya, veiem, diguem, el que serien els sacs de dormir, veiem ses maletes. Són adients aquestes maletes o per ventura podrien millorar aquests hàbits? Bé, nosaltres sempre creiem que el millor per venir aquí a la natura és una motxilla, perquè hi ha molta gent que ve amb maletes de rodes, que és el que tenen per anar de viatges, i aquí amb les pedres i la terra i tot això no és el més convenient, però bé. Amem, són còmodes aquestes tendes de campanya? Sí, la veritat, a vegades fa un poc de calor, però la majoria de vegades estem bé. Ara anàveu a fer un parell d'activitats, no? Què anàveu a fer? Sí, ens dividim en 3 grups i cada grup fa un joc en concret i després canviem. I doncs, si vos pareix, anem cap allà i ho veiem? Sí. Anem cap allà. Continuem per aquí perquè, com veiem totes aquestes camisetes. Pau, això ho heu fet en un taller avui, no? Sí, i... Explica'm-nos un poc com se fan aquestes camisetes. Aquestes camisetes se fan, per exemple, aquesta és la meva, agafam, pellizcam aquí i anem donant voltes i se queda com un cercle, després ho posam en dos cordes i ho posam amb aigua de colors i s'aixuga i així és com queda. Sí que veig que cap queda igual, no? Sí, depèn de quin color es posi, si de bon falli i de bon un giris. I després amb aquestes camisetes què és el que feis? Pues molt se posam de decoració i també les pintam i això. És a dir, les signau amb el vostre nom i dedicatòries, no? Sí. Ara venim del taller de camisetes fins a les activitats esportives, perquè, mira, te tenim a tu, Antònia. Bon dia, com estàs? Bon dia, superbé. Amem, Antònia, veig que vos esteu passant beníssima. Què esteu jugant ara mateix? Ara mateix estem jugant a mata, però també solen jugar a tòtem, mataconís, altres coses. Bé, per exemple, ara el mato ràpidament m'explicaries en què consisteix? Consisteix en que una persona té la pilota, li ha de tirar a l'altra i si l'altre està mort, se'n va a la fila dels morts. I tu estàs guanyant? Crec que sí, crec que ara just han guanyat. I d'Antònia, te deix que vagis a jugar i a menys si guanyes la partida, Vale. Gràcies. Vinga, fins ara. I, òbviament, no podíem acabar aquest campament sense fer un cafeco, perquè, Miquel, bon dia, com estàs? Molt bé, tu? Bé, Miquel, fa molta calor, no? Normalment veniu, quantes vegades veniu a la playa? Ai, no, jo hi vaig un pit per dia, per almenys. I porto uns monitors i feis activitats, no? Sí, òbviament, molt bé, m'ho he passat molt bé. Ara estic fent una de jou. Beníssim, Miquel, i moltíssimes gràcies. Mira, te demana tu també, bon dia, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Amén, vos veig aquí que estàu ben entretinguts, no? Sí. Que estàu jugant ara mateix? Bé, ara aquí va hi ha un grup que està jugant a Saiyou. I què consisteix? Ens posam en rotllo i se juga amb una... Bé, preferiblement amb una pilota de vòlei. I consisteix en anar passant i fent tocs i vas dient les vocals A, E, I, O, i quan arribes a la U has de rematar i has d'anar a matar a qualcú. I doncs, si t'apareix, te deix, bordés que anigueu a fer escafico i a jugar, t'apareix? Sí, m'apareix, moltes gràcies. I doncs, moltíssimes gràcies, bordés, que anigueu cap a Saigo. Sí que, companys, amb aquesta imatge ens acomiadam, amb la imatge dels al·lots que gaudeixin en aquest campament d'estiu aquí a la Victòria, a Alcúdia. Moltes gràcies, Xavi.
Mireu, ja arribem a les 7:30 en punt. Vos puc avançar que després de la publicitat mos visita el nostre col·laborador Tolo Matas i avui xerrarem d'un tema de molta actualitat, com mantenir i netejar la gelera de platja. Companys, amb aquesta calorada que fa ja podeu veure que jo estic ben còmode aquí de vora una Margarita, perquè avui en el programa parlam de geleres i com vos organitzeu a l'hora de venir a la platja. Per exemple, te tenim a tu, Margarita. Buenos días. Buenos días, ¿cómo estamos? Margarita, yo estoy muy cómodo, ¿eh? Mira, te vemos aquí con esta neverita. Cuéntanos un poquito, ¿cómo os organizáis para venir a la playa si no se abre la neverita? Nada, mira, aquí llevamos las plaquitas, las aceitunitas, las cervezas, y poco más para un aperitivo para luego irnos a comer a casa. Duis pràcticament de tot, no? Sí. I de Margarita, si te pares, d'aquí un parell de minuts continuem parlant, d'acord? Sí, de acuerdo. I d'aquí uns minuts parlarem amb la Margarita i amb uns quants de banyistes més per veure què duen a la seva gelera i com l'organitzen. Per això no serà fins d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. Ara mos contes més, perquè clar, els trucs de què feim en la gelera a la platja, tot dona'ls a comptar, però primer vos hem volgut demanar a vosaltres sobre aquests usos que feis de la gelera. Nosaltres hem anat a la platja per veure-ho i per saber si sou dels que la useu habitualment, aquestes geleres de platja, i també què hi ficau de dins. Mireu, companys, quina calorada que fa. El sol pega moltíssim i per això venim fins a la platja, perquè per venir a la platja s'ha de venir ben preparat i per això parlam amb en José. Bon dia, com estàs? Buenos días, bien, aquí disfrutando de la playa y de los nietos. Ben, José, avui en el programa xerram de geleres, no? Volem saber com venen els nostres banyites preparats. Volíem saber tu, per exemple, com vens preparat, què dus dins la gelera i com ho col·loques. Bueno, pues mira. Aquí tengo unas patatillas, aquí habían una cereza y una ciruela. Que ja no hi són. Ya no están y tengo agua nada más. Mem, Cristina, yo te veo aquí con esta nevera. Es muy pequeña, ¿no? Sí, porque vamos a estar un poquito tiempo, hemos estado un par de horitas o cosas así y con un poquito nos basta. A ver, cuéntame un poquito qué es lo que tenéis aquí dentro y cómo organizáis la nevera. Pues mira, metemos un poquito de agua, 3 cervecitas, el agua congelada. Las cervecitas no las veo, ¿eh? Están aquí porque ya están tomadas. Ah, mira qué bien, ¿no? Os veo con esta nevera. Cuéntame un poquito cómo tenéis organizado todo el tinglao. Pues aquí tenemos la nevera con Nestí, con hielo para que esté todo fresquito, con gazpacho típico de la tierra. Claro. Hay algunas cervecillas, algunos refrescos, agua fresquita. Mira, acércate un pelín y cuéntanos todo lo que tienes por aquí porque hay para, me parece, comer, merendar, ¿no? Pues mira, nuestra dieta de hoy básicamente va a ser dieta mediterránea, digamos, ¿no? Tenemos un poquito de jamón de cebo, muy rico. Sushi, que no tiene nada que ver con la dieta mediterránea, que es lo único así que tenemos un poquito que no es aquí de la zona. Pero bueno, luego también tenemos unas navajitas, tenemos un par de lubinas. A ver, enséñanosla, a ver si puedes abrir un poquito. Sí, es que cualquiera que lo vea va a pensar que no es. Y de lubinas, ¿cómo tiene lubinas? Bueno, pues aquí tenemos unas buenas lubinas. ¿Y esto cómo tenéis pensado cocinarlas? Pues mira, tenemos ahí un camping gas, bueno, que luego lo bajaremos a la tarde, con una especie como de parrilla. Porque claro, aquí no se puede hacer fuego y eso, entonces ponemos la parrillita con el camping gas y ya está. Mem, David, com estàs? Perquè m'ho pareix que tu m'has dit que estàs esperant a molta gent, no? Sí, a toda la familia. Més o manco, quantes persones sou? Muchas, más de 10. Mare meva, per això te veig amb aquesta gelera tan gran, no? Sí. Mem, obre-me-la i conta'm què és el que duis aquí. Pues tenemos cerveza, Coca-Cola, naranjada. Pues nos preparamos para la playa bien preparados, porque nos traemos toda la nevera, pero bueno, con obviamente agüita fresquita. Tenemos un poco de quesito, cervecita fresquita. Què duria vostre per dinar a la platja? Bueno, normalmente una carne empanada, unas tortillas, una ensaladilla rusa, algo así. ¿Utilizáis algo para refrescar? Es decir, ¿metéis hielo o algo aquí dentro? Sí, traemos las botellas congeladas. Y luego el hielo deja el agua y mantiene lo que es la bebida muy fresca.
Idolina, moltíssimes gràcies per atendre'ns els 5 dies. Gràcies a tots, moltes gràcies. I de companys, ja heu vist com organitzes els nostres banyistes aquestes geleres de platja, però és que ja ho podeu veure moltíssimes de coses, begudes, aliments, fins i tot gent que duia peix per torrar en el moment, així que ja ho heu vist. Aquests dies de platja la gelereta és ben important. És ben important, Xavi, però no tothom hi fica de dins les coses que ha de ficar. Precisament en Tolo estava enfadat amb algun dels ciutadans, Hi ha gent que ho fa malament, Tolo. Un poc sorprès, perquè n'he sentit un que ficava la patatilla, per exemple, dins la gelera. Patatilla pot estar calenta. La patatilla és un aliment que pràcticament no té aigua, té molta sal, és a dir, que estant de fora no li passa res. I clar, si la tenim dins la gelera, la tindrem que obrir per menjar la patatilla, per tant, és una mala idea. Contrari, tal vegada fins i tot se posi un poc blana i estarà desagradable. Clar, farem l'efecte contrari. Després un altre espectador veig que duia sushi. Penseu que això no és com la gelera que tenim a casa nostra. Té molt poca capacitat frigorífica, la seva temperatura és relativament elevada, per tant jo vos diria que el sushi és un aliment molt perillós per d'una gelera de platja. És que, per exemple, aquest peix que hem vist fresc no és bona idea perquè és això. És a dir, en qualsevol moment aquesta calor pot afectar l'aliment. En el cas d'aliments que nosaltres hem de cuinar, per exemple, dur peix cru o carn crua, jo no ho recomanaria perquè tenen poca potència, però si ho feim, en tot cas, tenir en compte que aquesta contaminació encreuada amb altres aliments sí que hi ha un gran risc. Jo no ho faria si, a més, duim altres aliments. Simplement, si ara, per exemple, hem de fer una barbacoa, sí podem dur carn crua, però que just s'usi aquella gelera per dur aquella carn crua. I també he sentit altres que deien ensaladilla, etc. Hi ha aliments que són molt més perillosos, ensaladilla, una truita tal vegada no massa feta, etc. Són massa perillosos i la temperatura d'aquestes geleres no és prou baixa, no és recomanable. Comer més una ensaladeta, una cosa fresqueta, una cosa que no necessiti tant de conservació. Sobretot embotits, fruita, sí que estan embotits ben curats.